Conseller Vila, ens felicitem que aquesta vegada tenim un consens majoritari en aquest Parlament de rebuig a la proposta de cabal ecològic del tram final que es va aprovar el 28 de febrer al Consell de Ministres. I perfecte, lluitarem plegats a Madrid i a Europa, a Brussel·les. Però dit això, conseller, tenim responsabilitats també el Govern de Catalunya. I jo li vull preguntar, vostè diu que pot compaginar i que pot justificar els regadius, l'ampliació de regadius aquí a Catalunya, ampliació fins a 100.000 hectàrees, Conca Segarra-Garrigues, Xerta-Sénia, amb els criteris ambientals i ecològics per definir el cabal. Ens ho haurà d'explicar com pot fer aquesta compaginació. Segon, no creu que li treu força i legitimitat i credibilitat anar a Madrid a qüestionar les 350.000 hectàrees de regadiu de les altres comunitats autònomes i no dir res ni qüestionar res de les més de 100.000 hectàrees de Catalunya? I per últim, conseller, el pla aprovat i el futur pacte de l'aigua que s'albira, que anuncia el ministre candidat Cañete, ja no parla de transvasaments. El PP també va prendre la lliçó, parla de conques excedentàries, de bancos d'aigua i, en definitiva, de mercantilització de l'aigua. Aquesta mercantilització que els senyors de l'aigua, els aiguatinents, necessitaran unes vies, que són els canals Xerta-Sénia i Segarra-Garrigues, per trasbassar aquesta aigua entre conques. Vostè es pot comprometre al Govern de Catalunya que aquests canals, aquestes obres, no serviran per trasbassar aigua d'una conca a l'altra? I per últim, voldria que em concretés data per la Comissió de Sostenibilitat, perquè fa mesos que està dient i ni tan sols ha reunit els tècnics per treballar tots aquests criteris. Gràcies. Ràpid, miri, aquí el govern també ha de fer els deures, ha d'oblidar aquesta idea regeneracionista del Joaquim Costa, dels regadius que són l'única manera de posar en riquesa a les terres, ficar un sostre de terres de regadius i començar també a replantejar-se altres sistemes de més eficàcia i de més de reducció. Perquè si no, conseller, no tindrem cap legitimitat a l'hora de demanar a les altres comunitats que també revisin el seu pla de regadius, a part que li serà realment incompatible poder aplicar aquests criteris de cabal ambiental, tècnics i científics si no fan aquesta revisió dels propis regadius. I per últim, conseller, jo crec que és cert, però vostès han d'estar amatents perquè el que es preveu en els bancs d'aigua és aquest intercanvi i amb això les comunitats de regant de Catalunya també hi seran. Gràcies.